Les praderies de Posidònia són una de les comunitats vives més interessants del Mediterrani. La Posidònia aporta nombrosos beneficis per l'ecosistema marí i per a la conservació del litoral. Lamentablement, en els últims anys ha sofert una ràpida regressió. El primer que hem de saber és que la Posidònia oceànica no és una alga. La Posidònia és una planta aquàtica superior que només podem trobar al mar Mediterrani. Les seves fulles verdes són llargues i aplanades, podent arribar fins a 1,5 metres de llargada. La trobarem normalment prop de la costa, en fons sorrencs i en profunditats que poden oscil·lar des de la superfície fins als 40 metres. Al voltant de les praderies de Posidònia s'estableixen nombroses espècies. Aquesta planta representa per a aquests éssers vius un gran rebost i, per a alguns, el lloc idoni per a la posta i el creixement de les cries. Un dels efectes del fullatge de la Posidònia és que frena la massa d'aigua, ocasionant la caiguda de nombroses partícules en suspensió que serveixen d'aliment a moltes espècies. Així mateix, aquesta retenció de sediments contribueix a la transparència de les aigües litorals i a frenar l'erosió de les platges. La Posidònia és una planta amb un creixement tan limitat que per cobrir una extensió similar a la d'un camp de futbol pot necessitar al voltant de 100 anys. A més, el ritme de destrucció d'aquestes praderies és molt elevat. Els ancoratges d'embarcacions i les xarxes d'arrossegament il·legals són alguns dels factors que amenacen la seva supervivència. També ho és la introducció d'espècies invasores que desplacen el seu lloc en l'ecosistema. Una de les causes de regressió més importants és la pèrdua de qualitat de l'aigua a causa de la contaminació. Totes aquestes amenaces estan provocant una pèrdua d'entre un 1 i un 5% de Posidònia cada any. Per aquest motiu, científics com els de la Fundació CRAM realitzen projectes d'estudi dirigits a la conservació d'aquesta espècie en perill d'extinció.